Comencem amb un projecte que el que ens permetrà és ja tenir una plaça definitiva, una plaça que guanya metres quadrats d'ús pels ciutadans i ciutadanes de Gràcia i de Sarrià-Sant Gervasi i, en definitiva, de la ciutat de Barcelona. Un projecte que ha estat parlat i pactat doncs, amb els veïns i comerciants, que porten molts anys, especialment els comerciants, doncs, patint les conseqüències d'aquestes obres. Crec que és un projecte doncs, que anima a tothom, guanya metres quadrats diguéssim, de zona diguéssim, d'ús, evidentment doncs, jocs infantils, tota una sèrie d'espais, que el que fan sobretot és fer que tinguem una plaça doncs, més amable i molt més d'ús pels ciutadans de la nostra ciutat.